avui vinc amb les lectures del mes d'octubre. Ja us vaig comentar que volia seguir el repte de Booktober i el repte de Llegeixo Autores d'Octubre. No ha sigut un mes d'octubre tan Llegeixo Autores com acostumen a ser altres mesos. N'hi ha acabat sent un Booktober massa intens, tampoc. Sí que he llegit bastant pel que jo acostumo a llegir en aquest mes, però la veritat és que doncs em va venir de gust altres lectures i diguéssim que he fet els reptes una mica mitges. Va, comencem! Vaig començar el mes d'octubre, com us dic. De fet, aquest ja l'arrossegava del setembre i per tant, doncs, ja no vaig començar amb autores. I vaig començar provant un autor català que no havia provat mai, i vaig llegir El dia que va morir Marilyn, de Terence Moix. No havia llegit mai res del Terence Moix i em sembla que seguirem així. Aquesta novel·la ens explica l'aprenentatge vital dels protagonistes, que són dos joves en la vintena durant els anys 60 del segle XX. Veiem una mica els records d'aquests joves enfrontats amb els records de la generació immediatament anterior, que és la dels seus pares, que havien viscut una altra Barcelona. Personalment, l'escriptura en aquesta novel·la en concret m'ha semblat molt forçada, gens natural, i això m'ha dificultat moltíssim entrar de ple en l'argument. No m'he arribat a fer meva la història i no l'he gaudit gaire. Ja us dic que no crec que torni a intentar de moment res més del Terence. Després vaig tirar per un d'aquests que n'hi diuen Cozy Mysteries. Vaig sentir la ressenya que em feia una noia, ara no sé si és sueca, noruega, va, en tot cas, de parlar dalt, que és The Book Castle, que us deixaré per aquí el link en el seu canal de YouTube, perquè és una noia que m'encanta el que transmet quan parla de llibres, una calma, una paciència, m'encanta, i coincidim sovint amb aquest tipus de llibres, amb aquest perfil del misteri, de l'assassinat tipus Agatha Christie, o amb aquest perfil. El llibre és Un assassinato brillante, d'Anthony Horowitz. I us dic que vaig decidir llegir-lo seguint la recomanació de Bookcastle perquè, ja us dic, en aquest tipus de perfil de llibre sense massa pretensions, doncs normalment coincidim bastant. I és una novel·la que l'he disfrutat molt. Una novel·la dins d'una novel·la, que això també sempre m'agrada força, però a més és que està ambientada a Londres i al camp anglès. I amb aquesta mena d'estructura de Cluedo, que a mi doncs m'acostuma a agradar bastant. En aquesta novel·la acompanyem a la Susan Ryland, que és l'editora de l'escriptor supervendes Alan Conway, i que s'ha fet molt famós gràcies a un personatge que té un detectiu que es diu Atticus Punt, que és una mena de Poirot que es dedica a resoldre crims durant la dècada dels anys 50 del segle XX. La Susan acaba de rebre el manuscrit del darrer llibre protagonitzat per l'Atticus Punt. Mentre ella l'està llegint, doncs descobreix que falten els darrers capítols i per tant no pot saber com acaba el misteri. I és una història doncs molt peculiar, que la Susan acaba veient doncs que barreja una mica ficció i realitat. M'ha semblat que és una lectura com molt apropiada per aquesta època de l'any, per llegir el sofà, manta. Bueno, aquí, aquest any amb la manta no ha sigut gaire necessària, però l'atmosfera del llibre sí que és una mica de sofà i manta. Té un estil molt agraït de llegir i està plegat de referències a novel·les de misteri de les clàssiques, a títols de, doncs això, de l'Agatha Christie, i és una lectura com molt agradable, molt amable. Després sí que ja vaig entrar en el Llegeixo Autores d'Octubre i ara vinc a menjar-me tots els meus prejudicis amb un títol supermega conegut, que ha tingut supermega èxit i que jo m'he resistit bastant a llegir. No l'he llegit, l'he escoltat, i tot i així he de dir que ha estat una experiència superxula. Aquest audiollibre, de debò que el recomano moltíssim, perquè la lectura que em fa Irene Montalà és molt bona, i a més la novel·la, que ja per si tothom deia que era tan bona, m'ha agradat moltíssim. Us parlo de Canto jo i la muntanya balla, d'Irene Soler. No seré jo la que arribi a aquestes alçades a dir-vos com de bona m'ha semblat la història, perquè ja haureu sentit
tot d'aquesta novel·la, ho haureu sentit tot i segurament tot el que hàgiu sentit és veritat. A mi m'ha semblat la canya i insisteixo que l'audiollibre m'ha semblat espectacular. I trobo que és molt difícil donar-li el to a l'audiollibre que no estigui massa interpretat i tampoc massa poc llegit. La veritat és que la lectura que fa Irene Montalà en aquesta novel·la a mi m'ha semblat la justa i m'ha agradat moltíssim. Amb diferents narradors a cada capítol i escrit en un català que fa caure la bava, doncs Cantu jo i la muntanya balla ens explica la història d'un poble i d'uns boscos a Camprodon i la veritat és que no m'ha pogut agradar més. Suposo que hi ha un punt de que anava tan decidida que no m'agradés aquest llibre que ha estat una sorpresa molt més gran que m'agradés, però he de ser sincera i trobo que està espectacularment ben escrit i m'ha agradat moltíssim. Després vaig seguir amb el Victòber i també me'l llegeixo Autores d'Octubre amb una autora de la que tinc moltes ganes de posar-me seriosament. Ja he llegit coses d'aquesta autora, però tinc ganes de posar-m'hi una mica en mètode, metòdicament, i repassar tota la seva bibliografia perquè sé que és una autora que m'agrada, sé que és una autora que té obres que m'agradaran molt i no sé per què, doncs no m'hi he posat mai. Us parlo de l'Elizabeth Gaskell. L'obra que he triat per llegir és potser una de les que té menys anomenada, però que jo he de dir que m'ha agradat moltíssim, és segurament la millor lectura d'aquest mes, i és Los Amores de Sílvia. Us en parlaré més a fons en una ressenya que li vull fer exclusiva, perquè crec que se la mereix. És una història molt, però que molt trista, però que està explicada d'una manera que és molt bonica i m'ha agradat molt. En aquest llibre coneixem a la Sílvia, que és una noia de gran bellesa, d'un poble de províncies. Dos homes, el Charlie i el Philip, molt diferents entre ells, s'enamoren de la Sílvia. I al final, doncs, el destí de tots tres s'acaba entortolligant per un secret que acabarà afectant la vida de tots. De debò que no sabeu com he patit amb aquest llibre, però en plan bé, però he patit molt. I de debò que us ho vull explicar més a fons perquè hi ha moltes coses que m'han agradat, no només l'argument, que també hi ha moltes coses que m'han agradat de Los Amores de Sílvia. I com havia llegit que potser era l'obra doncs menys apreciada de la Elizabeth Gaskell, doncs m'ha sorprès moltíssim. A veure si en breu us ho explico més a fons. La darrera lectura que vaig fer el mes d'octubre, i també seguint llegeixo Autores d'Octubre, és un llibre que jo no tenia a la meva llista pendents, però que vaig trobar a una botiga de llibres de segona mà i que estava en bon estat i que per l'autora doncs vaig decidir donar-li una oportunitat. És Ese dulce mal, de la Patricia Highsmith. Havia sentit molt a parlar de la Patricia Highsmith i jo no havia llegit encara res. I he de dir que m'ha agradat molt. A Ese dulce mal coneixem el David, que és un químic d'una empresa tèxtil que porta una vida doncs bastant tranquil·la. Ell viu en una pensió i els caps de setmana doncs va a visitar la seva mare. El David està enamorat d'una noia amb la que té intenció de casar-se i a partir d'aquí, doncs, Patricia Highsmith una mica ens ensenya que res és el que sembla i que tot és susceptible d'anar pitjor i d'embolicar-se molt. La manera com Patricia Highsmith analitza psicològicament els seus personatges és sorprenent, sobretot suposo la primera vegada que t'enfrontes a una lectura seva. És un llibre que acaba sent molt opressiu. L'atmosfera que crea gairebé al final no et deixa respirar i en tot moment saps o tens la sensació que acabarà passant alguna cosa. No saps per on petarà tot plegat, però saps que petarà. I la veritat és que aquesta tensió està molt ben portada durant tota l'obra. A mi la veritat és que m'ha fet apuntar la Patricia Highsmith a la llista d'autores que vull intentar descobrir, perquè si el que sap fer és això, hi ha moltes possibilitats de que gran part de la seva obra m'agradi.
fins aquí el que m'ha donat de sí el mes d'octubre. No ha estat un octubre de llegeixo autores d'octubre ni de Booktober, especialment ufanós. He intentat llegir una mica el que de debò em venia de gust i evitar així el que m'està passant darrerament, que és que quan em forço a llegir coses que no em venen de gust, se m'enquisten les lectures d'una manera que no us podeu imaginar. M'agradarà saber com ha anat el vostre octubre, què teniu previst per llegir d'aquí a que s'acabi l'any, que és d'aquí res. Falta molt poquet perquè s'acabi aquest 2022. I res, que si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adéu!